princesa que no creu en el seu rei. Gegicidi, riu lògic de la terra cap al castell. I què li passa a aquest poble que no pensa igual que ell? La terra per qui la treballa, sonen les veus i crida la gent. Hola, no vull pagar. Vale? No, que no gravi, eh? No s'ha pas gravat. Que no gravi. No s'ha pas gravat. No, perquè està fent... Ell està gravant el que vol. Escolta, si tinc un tema, si no us dono el tiquet, què passa? Una cosa hem de fer, no? Vale. Es tracta d'una propietat privada? Sí, no és pas propietat privada, perdona. No és privada. No, el tiquet... Si et dono el tiquet m'hauries de donar... Esclar, jo sé el que he gastat. Un rebut del que he deixat de pagar. Estació llunyana. Mani? Estació llunyana. L'estació més llunyana? Sí. No, però jo tinc el tiquet que diu el que he consumit. I tu què em donaràs? Que t'hagi de donar jo. El comprovant que he deixat de pagar, doncs 50 cèntims. Sense tiquet. Doncs ja pots obrir la barrera. Dóna'm la mateixa. No firmis, eh? Els guàrdies a peu de porta són atacats amb pedres i foc. La resposta ha començat, aquest és només el primer avalot. El castell mor entre flames, el poble ho celebra amb els seus cants. Sense rei i cap cadena, la princesa clava els ulls de l'amor. No deixis mai de batallar el sentiment de llibertat. No deixis mai d'anar endavant, aquest cop el poble avançarà. No deixis mai de batallar el sentiment